President del Club Esportiu Constància, el senyor Jordi Guirado. Molt bones tardes, senyor president. Bones tardes, Jaume, i bueno, en honor a aquest senyor xerrarem, parlarem en castellà. Buenas tardes, bueno, no sé si sea una premonición lo que vamos a contar ahora, pero me he llevado una gran alegría, una inmensa alegría, hace escasamente 2 o 3 minutos. Ha venido este señor preguntando por el presidente del Constancia, evidentemente me he identificado y he hablado con él. Este señor es uno de los 11 o de los 16 jugadores que jugaron la promoción a primera división con el Club Deportivo Constancia en la temporada 42-43. Bueno, mi alegría ha sido inmensa porque yo evidentemente no vivía aquel hecho y ya me hubiese gustado muchos años y muchas veces hemos hablado de este tema y bueno, la verdad es que yo me he quedado sin palabras. Entonces me gustaría que de alguna manera él se presentase y nos contase algo brevemente de aquella época. Pues nada, pues aquella época jugamos la promoción contra el Deportivo La Coruña en el viejo San Martín, y recuerdo que el compañero del equipo era esto: Pericá, Germán Salas, Navarro Corró, Marculeta, García, Vergara, este señor Vergara, compañero, el portero suplente era esto, ¿cómo era este señor que era delante del centro? San Galvani y Zamorita, que ese soy yo, el más joven de aquellos tiempos, que entonces tenía 17 años. Y claro, perdimos el partido de promoción en San Martín contra el Deportivo de La Coruña, pero aquel Deportivo de La Coruña, que sería mucho mejor que el actual, y perdimos por 4-1. Demasiado hicimos con llegar. Ya. ¿Y usted qué sea como recuerdo, digamos, más puntual de aquel partido? ¿Qué recuerdo podía? También fue, nos tocó entonces eliminarnos contra el Barcelona, que por cierto perdimos ahí en Inca, en el campo de Scott, por 0-1. Pero aquello fue una temporada sensacional, no se podía decir. Aquello era un entusiasmo enorme, tanto de los aficionados como del equipo completo. Bien, yo creo que esta temporada, salvando las distancias, podemos catalogarla también de una temporada para Constancia sensacional. Nosotros tenemos mucha ilusión también en subir. Esperemos que si en aquella época no se consiguió, hoy sea la piedra de toque y sea posible el subir. Y espero que usted pues, lo vea. Pues sí, señor, porque precisamente yo, como el jugador de Constancia, comprende, he seguido desde entonces, he seguido todas las temporadas. Y he visto una sensación de equipo este año, comprende, que estaba asombrado de ver la cantidad de puntos que le lleva de diferencia, comprende, habiendo ahí equipos como habían, que después se clasificó el Atlético Baleares, comprende, entre otros, y una cantidad de goles enorme. Así que espero que suba, porque la verdad, yo como fue mi primer equipo que tuve, y fue cuando me yo lo diré, me hice popular, comprende, y profesional, comprende, pues estoy muy muy agradecido a aquella afición. Muy bien, pues igual le digo lo mismo que le he dicho antes, para mí ha sido una satisfacción tremenda y un abrazo. Igualmente, por favor. Con mucho ánimo y que a ver si se consigue el ascenso. No obstante, tengo que también pronunciar de que hace, también después estuve, por el año 50 y tantos, estuve allí que llevé a varios jugadores. Un tal Reyes, que era del Granada. Ajá. Y 2 o 3 más que ya no recuerdo por el tiempo que hace. Muy bien, muchos recuerdos. Después en contacto con usted, conforme, y le haremos conforme lo preciso para homenajearle como se merece. Nada, muy agradecido, a ustedes. Adiós. Muy buenas tardes, señores y señores, desde el Municipal Los Arcos de Orihuela, on d'aquí a breus instants es començarà aquest tercer partit de la lligueta d'ascens de segona B en aquest subgrup C4, on estan englobats el Sant Andreu de Barcelona, el filial del Llevant, el Llevant B, el Oriola, conjunt que avui anem a visitar, i nosaltres, el conjunt del Club Esportiu Constància, el conjunt de la ciutat d'Inca. Ha sortit ja el terreny de joc el conjunt del Club Esportiu Constància, ara ho fa el conjunt del Oriola. Saluden a l'afició, una afició que ha respost a la cridada
que feia el conjunt groc i blau per ajudar en aquest moment difícil, ja que només tenien, com a constància, tenen dos punts, i això fa que estiguin molt lluny del que és l'ascens, ja que l'altre partit, el partit que enfrontava el Sant Andreu i el Llevant, ha acabat amb 1-2, amb victòria visitant del Llevant. Doncs així, Llevant i Sant Andreu es troben ara amb 4 punts, Constància i Orihuela amb 2. És a dir, que un empat faria que ambos conjunts sumassin 3 punts, seguiria el grup molt igualat, i una victòria per part d'un dels dos conjunts faria que destaqués una mica també dels equips de Sant Andreu i Llevant, i l'altre quedaria una mica despenjat, a pesar que encara quedarien en joc 9 punts. Però tot això s'haurà damunt del terreny de joc d'aquí, del municipal Los Arcos d'Orihuela. I ara anem a donar les alineacions d'ambos conjunts. Per part d'Orihuela, club de futbol, amb el 1 Ricardo, amb el 3 Juanjo i Capità, amb el 5 Aran Barri, amb el 6 Aquilino, amb el 8 Jan, amb el 9 Manolo Casas, l'home més perillós. El Manco és l'home que més gols ha picat en els partits que ha jugat de lliga regular al conjunt de l'Oriola. Amb el 12 Espín, amb el 14 Muñoz, amb el 15 Pacheco, amb el 19 Marcos, amb el 20 Castillejo. Per part del conjunt del club esportiu Constanci, l'11 que ha ideat el senyor Jaume Bausà, que a pesar de tenir les baixes de Calderón i després també homes que estan tocats però que estan a la banqueta, com són Ramiro, doncs ha ideat aquest 11 inicial. A la porteria Lassa, amb el dorsal número 2 Silvano i Capità, amb el 3 Mairat, amb el 4 Colom, amb el 5 Figuerola, amb el 6 Quique, amb el 7 Cristian, amb el 8 Vasco, amb el 9 Amorós, amb el 10 Ferrer i amb l'11 Ramon. És a dir, que Nebot es queda a la banqueta, que també no és que estigui en molt bones condicions físiques. També es lleva d'enmig del terreny de joc Ramiro i es posen al terreny de joc Ferrer i a Vasco, dos homes que han entrat en aquest 11 inicial. Doncs tot a punt, l'àrbitre en contra serà el senyor Rubio Mercado, del comitè andalús de la delegació de Granada, i ha donat a les bandes pels senyors Rosario Beltrán i Salinas Castillo. I comença el partit, la mou al conjunt del club esportiu Constanci. Perdó, és l'Oriola qui recupera aquesta pilota per banda esquerra, se'n va aquesta pilota a Pacheco. Traurà de porteria Sergio Gómez Lassa. Lassa que mira, llança pilota llarga, molt llarga. Cor per aquesta pilota Pacheco. I ha arribat pilota per Espín. Juanjo, Aran Barri, i el toque aquí és el dorsal 8, Jan la deixa per Muñoz, que dona enrere, molt bé aquesta pressió ara de Ramon, ha relliscat de Joan Antoni Ferrer, el juvenil de Joventut Sallista, i pilota que acaba a les mans de Sergio Gómez Lassa. Sense problemes el porter del conjunt del club esportiu Constanci. De l'Oriola, banda esquerra. Jugada que intentava fer Pacheco, anar-se del marcador, que era en aquest moment Quique Ferrer, juntament amb l'ajuda de Toni Amorós. Anima l'afició de l'Oriola en el seu conjunt en aquest més compassos de partit. Parí per aquesta pilota. La treu la defensa del club Feliu Constanci. L'àrbitre assenyala mans
de Ramon, a pesar de que ell diu que ell se l'ha enduit amb el pit, però el senyor Rubio Mercado, que assenyala falta favorable al Oriola, que demana passes. I ens ha falta el conjunt del Oriola, pilota penjada, toca la tanca i per sobre el travesser aquesta pilota. Hi haurà corna favorable a l'Oriola. Por acercar aquest corna, Juanjo, el capità, llançarà en camp esquerra. Llança Juanjo i pilota al segon pal i atrapa Sergio Medlaza. Ben col·locat el porter del Club Esportiu Constanci amb aquesta jugada tonta, però que apunta que ha estat a costar el primer gol al conjunt dirigit pel senyor Jaume Bouza. Cristian que treu aquesta pilota en profunditat, en verticalitat. No ha aconseguit. Recupera Oriol a la banda dreta. Falca primeres. Pilota per Muñoz. Molt bé, anant aquí a tallar aquesta pilota el jugador del Constanci. Vasco, diu l'avi que ho falta de Vasco, però no era falta. Ja va usar que es queixava, i amb raó, no havia falta, i el guardia d'ara que va dir-li que se tranquil·litzi. Això és el que passa sempre, no?, que que el senador Constanci ja va usar l'havia claríssim que no era falta i és un assistent que encara està més a prop al final de la falta i dius un del torn no hi pot fer perquè, mare Déu, estàs fent de bo a l'altre i un diu una cosa i dius l'altre i a més que el senyor Bouza li puguin estirar els seus colors, però és que des d'aquí també, des de la posició on mostren situats Televisió i Canal 28, sabeu perfectament que no hi ha falta, però bé. Com sempre dèiem, l'àrbit sempre té la raó, perquè és l'amo i senyor d'aquest partit i el que ell diu a missa. Per molt que nosaltres diguem que no era falta, ell ha considerat que sí i així ho ha xiulat. Qui deu de porteria ara és Sergio Gómez Lassa, el públic que llança aigua damunt del senyor Bouza. Quina falta de respecte del públic d'Oriola en l'entrenador del conjunt del Constanci que llança aigua des de la tribuna. Increïble, però cert. Juga el Constanci. Molt bé, ara aquesta pilota recuperada per Colom. Ramon, que no ha aconseguit controlar aquesta pilota davant Arambarri, ara és Vasco. I lluita ara Colom. Colom, que demana falta i així ho assenyala el col·legiat. Ara li diu que ha situat la pilota més a prop de la línia de cal. I ens serà de falta Vasco. Falta que llança, pilota que va dins l'àrea i intentava arribar-hi Pedro Mairata, però qui ha arribat antes, o qui ha arribat abans, era el porter Ricardo. Jugur Pacheco, banda esquerra. Pilota cercant a Manolo Casas i també Castillejo. I bona sortida de Sergio Gómez Lassa. Vasco. Ramon. Ramon amb pilota controlada, intenta fer un dribbling, ho aconsegueix. Pilota per Joan Ferrer, que està patinant molt. No sé si du tacs de goma o d'alumini o mixtes,
però el ben cert és que està patinant molt i no té molt de contacte amb la superfície de gespa. Això són pilotes perdudes perquè no hi ha tracció, es patina i la pilota passa o és recuperada per un... per un jugador Oriol. Pilota que juga el capità. Era Juanjo, a banda dreta, en Barri que cor per recuperar-la. Molt bé, ara defensa de Constanci. Aquí hi ha una falta claríssima i això podria ser perfectament una targeta groga per ara en Barri. Per tallar un contraatac en falta. Vasco deixa la pilota perquè la llanci Quique Ferrer. I ha d'acabar cap a Joan Ferrer, tallada a Aquilino, recupera Constanci, molt bona aquesta pilota, llàstima, no te va dar en Barri. Sempre atenten aquestes pilotes per posar la punteta de la bota i evitar que el Constanci pugui fer jugada d'atac. En perill sobre el marc de la porteria defensada per Ricardo. Surt Figuerola. Cap, recupera Muñoz pel conjunt del Oriolas Marcos, pilota entre línies, Muñoz desbordar per banda dreta, molt bé ara Colom, i torna a recuperar el conjunt de l'Oriola. Amb tot això arribam al minut 9 de joc d'aquesta primera meitat. Seguim amb el marcador inicial de 0-0. Un empat li es vol Constanci. Una derrota encara feia dolenta, però no té res perdut a Constanci per molt que perdi. Encara hi queden, com dèiem, encara queden 9 punts per jugar. Amb aquests 3, claríssimament, però en cas de perdre avui, aquí en el municipal Los Arcos d'Oria Huela, doncs no passaria res. És a dir, encara queden 9 punts, dos partits dins casa, dos partits dins el nou camp d'Inca i un dins el camp del Llevant. I aquí hi ha equips que encara tenen que disputar-se moltes coses entre ells. Per exemple, el Llevant encara ha de jugar dins casa, dins casa seva, amb el conjunt del Oriola, que és el conjunt que ara mateix estan veient moltes imatges del Joan Canal 28. I també han de visitar aquí el Sant Andreu i el conjunt d'Oriola ha de visitar el Sant Andreu. És a dir, que encara queden 9 punts i aquests 9 punts poden ser una autèntica ruleta russa on el qui foradi està eliminat i el qui guanya encara pot tornar a tirar i intentar aconseguir 3 punts més. Juga Cristian. La perduda davant d'Aquilino, Aquilino obrint cap a Pacheco, Pacheco enganxat línia de cal davant d'esquerra. De l'atac del conjunt de l'Oriola, penja en cama dreta i per l'Arten, aquestes pilotes, és molt perillós el conjunt de l'Oriola. Manolo Casas, Manolo Casas que se'n va, Manolo Casas i la treta. Em sembla que era Figuerola d'entre els tres pals, però mirat, un dels dos. Mare de Déu, quina jugada. Manolo Casas guanya línia de fons, se'n va d'un de dos, surt l'assa, deixa la porteria descoberta. Pilota cercant una entrada de darrere. El sud de Castillejo i la bona intervenció. No sé segur si era Figuerola o Pedro Mairata, que de damunt la línia de cal, damunt la línia de gol, ha tret aquesta pilota. Primera oportunitat, primer avís important del conjunt del Oriola. Juga l'Oriola per banda esquerra una altra vegada. És una banda amb la qual juga molt. Té dos extrems molt bons. Són Pacheco i Muñoz, són dos extrems amb els quals se juga moltíssim.
per exemple, aquestes pilotes així, però una mica més curtetes, però sempre se juga així. El Conjunt d'Oriol és un equip, on vostès poden pensar veient, que no té molta tècnica, però sí que té molta rapidesa, molta profunditat. Cerquen sempre, cercar la línia de fons, centrar pilotes, tenen a Manolo Casas, que és un bon rematador al cap, tenen a Castillejo, que també no és tan bon rematador al cap, però sí que és molt hàbil dins l'àrea, i després tenen entrades des de darrere, de segona línia, amb Marcos, amb, per exemple, avui no està el 11 inicial, però el Pablo Couto, que també és un home que entra de darrere, és a dir, és un conjunt, en Jan, també és un home que pot entrar des de segona línia, és un equip molt complet, pareix que no, però que pot fer molt de mal a la contra, pot fer molt de mal formant jugada per banda. Ara aquí a Pacheco molt bé han tancat els homes de constància, aquí ja és més difícil que se'n vagi Pacheco, que així tot ho fa, Pacheco guanya la línia i penja malament, però la penjada a dins l'àrea, però com en dèiem, és que és així, és a dir, no tenen grans futbolistes, no tenen així jugadors que destaquin per la seva tècnica, però així com a conjunt són molt perillosos, com hem pogut veure vostès, Pacheco tenia dos homes, a Cristian, i em semblava que era Toni Amorós a sobre d'ell, i s'han anat a tots dos, és a dir, ha deixat a dos homes sense ningú qui marcar, se'ls ha llevat enmig claríssimament i ha pogut fer l'entrada tranquil i sense presses. Ara qui juga és el Constància per banda dreta, és el Joan Ferrer, el juvenil del Club Esportiu Constància, pilota que controla dins l'àrea, era Amorós, però no han pogut treure res, aprofita el Club de Constància, surt de la contra d'Oriola. Pilota per Jan, molt bé, obrint a banda esquerra, com dèiem, confia molt amb els seus estrens, tant Pacheco com Muñoz. Manolo Casas amb el cap, i ara, mare de Déu, quin mal s'han fet els dos jugadors d'Oriola, han pegat cap contra cap. L'Asa que l'envia fora perquè puguin estar tots els dos jugadors de l'Oriola, són Manolo Casas i Castillejo, si no m'equivoc. No, Castillejo no. O Jan i Manolo Casas. Així que amb els jugadors l'àrbitre es diu que han de sortir del terreny de joc, ja que han estat atesos pels serveis mèdics del Oriola, i per tant han de sortir del terreny de joc. Ja han entrat al terreny de joc Manolo Casas i Jan, aquí el tenen ja a l'esquerra de les seves pantalles. És que intenta anar a rematar amb el cap, i diu que no ha res, i surt del Constància, pilota de Colom, cap a Basco, Basco que perd la pilota. Creu de banda, Quico Ferrer, tallada Castillejo. Traurà el cos d'ans i demanda. Recupera Juanjo pel conjunt d'Oriola, pilota llarga. I Ramon, amb aquest toc d'esperó, amb en Conatet un esforç de banda. Mirin el curiós que és aquest conjunt de l'Oriola, que per exemple fa uns, com diuen nosaltres,
a l'àrea de l'ajuda Ramon Mas, alt, doncs el conyo Oriol fa com una... com un llibret on expliquen el conjunt que els visita, que per exemple és el Constanci, i diuen això. Bé, con los mismos puntos, dos que el Orihuela visita esta tarde los arcos del Club Esportivo Constancia, el tercer partido de promoción de ascenso a Segunda B. El conjunto de Inca ha realizado una buena campaña llegando a ser líder de su grupo varias jornadas para acabar cediendo terreno hasta quedar tercero. Si bien participa como segundo clasificado al no poder acceder a los playoffs, el ferrolense filial del Mallorca, y ya tener este equipo un filial Mallorca B en Segunda B. Entonces, este es la ficha técnica, que es Ciudad Inca Mallorca, año de fundación 1922, presidente Jordi Guirado Martínez, estadios al Nou Camp d'Inca, 10.000 espectadors, d'herba, no? Historial, 11 temporades en segona A, una temporada a segona B, 42 temporades en tercera, campió a 6, uniforme, que és blanc i negre, com no, entrenador Jaume Bouçà, esporters, tot el que és el conjunt, i estadístiques, guanyats 24 punts, 24 partits, empatats 9 i 5 de perduts. O de favor 65, 24, 81 punts. És a dir, informen a la seva afició de com és el conjunt que avui els visita. És a dir, que no volen que el públic estigui desapercebut, no sàpiguen la història d'aquest equip, quina oportunitat ara de Marcos. És a dir, està molt bé això. També s'ha de dir que és una guia amb un pressupost elevat i se va permetre el dubte de fer aquestes respectes d'informació a l'aficionat de l'Orihuela. Duim exactament 19 minuts de joc d'aquesta primera meitat. Llança l'assa de porteria, toca amb el cap Marcos, corre per aquesta pilota Manolo Casas. Cristian que la toca directament de fora de banda. Llançarà Muñoz. Manolo Casas. Cristian que pren la pilota i l'àrea xiula. Després, la falta de Quique Ferrer. Llança la falta a Juanjo, el capità del conjunt de l'Oriola. Juga Vasco per Colom. Colom llança pilota llarga. Ricardo. Alt, un altre vegada l'àrbit. Aquesta vegada l'atacant Manolo Casas. Ramon, descanes a la porteria, pressionat per Ambarri, ara Ambarri que pressiona falta. Assenyalada pel col·legiat sobre Colom. Vita Vasco, que la posi també més aferrada a la seva línia de calm, a prop d'ella. Serà Vasco, Vasco que juga amb Colom, Colom amb Ramon, Ramon pressionat, i diu l'àrbit que són fora de banda favorables al conjunt de l'Oriola. Totes les imatges poden veure que és el que és les tribunes de sol, el que estan ara mateix les imatges, el poden veure aquesta tribuna que està ben plena, que és el gol de la porteria, on està la porteria de Sant Gómez Lassa, estan posant-les a passar. Imaginin-se, aquí on estan situant nosaltres, també està ple de gent, saps què dir,
aproximadament hi va haver 2.000 persones aquí, de Balboa. 2.000 persones, 2.500. S'esperava que n'hi hagués 4.000, però no. Aproximadament hi ha 2.500... 2.500 jo diria que hi ha. No van entrar, això s'ha de dir. I a més una afició que anima en el seu conjunt, que hi ha joventut, ha molta gent jove, amb el seu conjunt, el conjunt de l'Oriola. Pilota que juga el Costanzi. Pilota per Colom. Marcos enrere. La deixa Muñoz per Juanjo. Juanjo, perdó, Muñoz. Ara en Barri. Jan no hi arriba. Hi ha una d'esquena aquí, que Ferrer. Ramon, Ramon. Malament aquesta pilota de Ramon per... en Antoni Ferrer. I torna a muntar atac. Torna a l'atac el conjunt del senyor Machuca. Juga Marcos. Jota que va intentar arribar Pacheco. La tallada Toni Amorós, que sembla que ha hagut una topada amb Pacheco, però s'aixeca. Deixarà que tregui de banda Aquilino. Marcos que intenta anar amb el cap. Aquilino tapa aquesta pilota sobre Toni Amorós. Aquilino, pilota per Pacheco. Veu molt bé el Costanzi. S'ha de dir que el Costanzi ha posat en els tres homes. Normalment que posen són Quique Ferrer, Pedro Mairata. A l'altre aquest home que no m'ho deixa veure res. Pedro Mairata i Figuerola, tres homes alts, perquè m'han dit que aquest home, que és Manolo Casas, que amb el cap hi va molt, però que molt bé. A l'altre aquesta pilota que surt Ricardo i allunya directament a les mans de Sergio Gómez Lassa, de porteria a porteria, i juga el Costanzi. Podem pillant ja el terreny de joc del conjunt de l'Oriola, en Barri sobre Joan Ferrer, havia que posar la falta. Sandino, perdó, Silvano, el Codom i el rebuig de defensa del Oriola era Aquilino. Treu de banda Quique Ferrer. Controla, Joan Ferrer intentava treure la pilota per sobre del jugador de l'Oriola. Ha hagut una topada entre Joan Ferrer i ara en Barri. Però Costanzi, que cedirà deportivament aquesta pilota al conjunt de l'Oriola. Juga l'Oriola, pilota de Marcos, la talla de Costanzi, Quique. Quique per Ramon, molt bé de primeres per Colom. Colom per Ramon, Ramon amb Joan Ferrer. Un banderí aixecat. Ha aixecat el banderí el senyor Salinas Castillo, assenyalant aquest fora de joc de Joan Antoni Ferrer. Aixecat!
capità del conjunt de l'Oriol, del conjunt alicantí, però que està englobat per les seves proximitats geogràfiques dins la delegació, dins la Federació Murciana. Però ells diuen que de murcians res, que ells són alacantins. Me pareix molt bé, sincerament. Però per aquelles coses del món del futbol, que és així d'estrany i irregular, doncs, on no hi ha fronteres, doncs, un equip d'Alacant, n'hi ha poc un més, doncs estan dins la delegació de Múrcia. Llota que recupera l'Oriol, falta sobre Manolo Casas de Quique Ferrer. Atraparà tranquil·lament, sense oposició per cap dels davanters del Oriol, del club de futbol. A punt d'arribar a la mitja hora de joc aquí en el municipal Los Arcos d'Oriol. Segueix l'empat 0-0. Tot i així, serà bo pel conjunt del club esportiu Constanci, a pesar que si té gol d'opció de gol, no ha de fallar, ho ha d'aconseguir marcar, i si s'endú 3 punts d'aquí, seria una passa enorme, gigantesca, increïble, per poder ascendir a la segona B. A la banda és Muñoz, llarga com sempre, molt bé amb els punys l'Asa, traient aquesta pilota, jugada amb Barri, Muñoz que fica pilota, la treu una vegada al conjunt del Constanci, Figuerola, qui la juga és Juanjo. Muñoz que no hi arriba i la deixa sortir Colom. Talla Muñoz, recupera el Constanci, era Pepe Silvano el capità del conjunt del Constanci que intentava sortir en pilota controlada, ara l'ha perduda Colom i falta sobre Aran Barri. Aquest remat, en la mà, aquest gol ha estat en la mà. Targeta, primer targeta per Manolo Casas. Gol en la mà. Això ha estat la mano de Dios de Diego Armando Maradona en el Mundial de Messi 86, però a més de ser un Mundial ha estat una lligueta de 100 de segona B, una fase de 300. I a més li ha sortit malament perquè l'àrbitre l'ha caçat. A més com Maradona va ser un gol d'aquests espectaculars. I va aconseguir que l'àrbitre ni el vegés. Però també, s'ha de comparar el senyor Diego Armando Maradona, a pesar de tots els problemes que ha tingut després de ser famós d'estar en el Nàpols, amb un jugador com Pau Manolo Casas, que tenen moltes diferències físiques i de tot. Ara en Barri, per Muñoz. Recupera el Constanci, Quique Ferrer. Se'n va de Marcos, falta de Marcos. Sí, la treu la defensa.
realment molt ben organitzada la defensa de l'Oriola, que no deixa passar ni una sola pilota. En Barri, Juanjo, Aquilino, Muñoz, que baixa també, que fa unes carreres increïbles, Pacheco mira d'allà, un cor Pacheco. Pacheco cor és una moto de 2.000 centímetres cúbics gairebé. Pilota dins d'àrea i torna a salvar els mobles de Sergio Mendaza. Passa que treu de porteria amb les mans. Falta, diu l'àrbit, claríssima sobre Ramon. Puntar de peu al turmell. Per esgrivar sobre el peu de suport. Pedro Mairata. Aquesta pilota que juga el club esportiu Constanci. Falta, l'àrbit deixa seguir el joc. Surt la pilota Jan per banda esquerra, cor, el tapa Pepe Silvano i també ho fa Vasco, Francisco Vasco. I l'àrbit que dona fora de banda favorables al club esportiu Constanci. Corre Joan Antoni Ferrer, s'ha d'avançar molt bé Juanjo amb veterania. Hi ha molta diferència d'edat entre Juanjo i Ferrer. Muñoz, la treu, Quique Ferrer. Pepe Silvano, Cristian, molt bé aguantant la pressió de Pacheco i d'Aquilino. Cristian cerca aquesta pilota dins l'àrea, Juanjo amb el cap, la juga Spin, que refalta de Cristian. Una altra vegada que treu Juanjo que està traient totes aquestes pilotes que li queden als peus. Bon lluita Ramon aquesta pilota. Falta d'Aquilino sobre Ramon. Silvio ara per Colom, surt molt bé, cerca aquesta pilota Francisco Vasco, lluita amb Juanjo que li guanya la partida. Vasco pressiona. I serà corna favorable al conjunt del club esportiu Constanci. Amb això ja han passat ben bé la mitja hora, els 36 minuts de joc d'aquesta primera meitat. Seguim el marcador de Oriola, club de futbol 0, club esportiu Constanci 0. Ho estan veient vostès mitjançant Televisió Inca, canal 28. Quique Ferrer, pilota per Lassa amb els peus, pilota llarga.
la banda esquerra, intentava arribar a Castillejo. Vasco que gira, cerca Ramon. Ramon, molt bé, Ramon. Vinga, Ramon, Ramon per com l'aixecada per sobre del jugador de l'Oriola, però malament ara Silvano i Marcos que cercava a Manolo Casas, que ja cercava, ja ensumava aquesta pilota. Ara ja ha estat una mica massa llarga i ha arribat directament al territori, a la possessió de Sergio Gómez Lassa. Sanzi que es troba sobre la gespa. Darby que li diu a Codom que no es pot por aigua, i Codom que volà targeta groga per demorar la treta d'aquestes fores de banda. Targeta per Codom. Ja m'ho va usar, que li diu als seus homes que és igual, que ho deixin fer i a seguir jugant. Juga el club per l'Igostanzi Pach, perdó, el conjunt de l'Oriol, el Pacheco en darrere. Juanjo de primeres per Aran Barri. Aran Barri torna a Juanjo. Juanjo mira, aixeca el cap, pilota llarga, cercant a Muñoz. I arriba abans Quique Ferrer, que l'envia directament a la tribuna. Muñoz que treu directament. No és fora, és demanda, alerta, uf, quin remat. Ai, Figuerola, quin infart. Figuerola, que cada dia està a punt de ficar-se el gol en primera porta. Sort que s'han anat per sobre el travesser. Ara corna favorable al conjunt de l'Oriola. Treu Lassa, pilota de porteria llarga. Cercant de Joan Ferrer, que ha hagut una topada. L'àrbitre diu que no ha hagut res de res, seran fora de banda favorables al Club Esportiu Costanzi. L'Oriola ara treu aquesta pilota, Costanzi que intenta trençar una jugada d'atac i la pilota que caurà a les mans de Ricardo, que juga amb Juanjo. Ricardo, un porter que si s'han vist a vostès no mai treu fort, sinó que sempre intenta sortir amb pilota controlada tot de darrere, amb Juanjo, ara amb Barri, Espín o Aquilino. És a dir, és un porter d'aquests
podríem dir que educats a la nova escola de futbol, és a dir, res de pilotades llargues, i ja veurem a mem qui la controla, sinó que el que vol el senyor Machuca és tenir els controls de pilota, poder trençar jugada, no tirar una pilota a l'aire i si va bé, bé, i si no, també. És a dir, vol trençar jugades des de darrere. I Juanjo i Adam Barri són dos homes que ho fan molt bé, fan cercant les dues bandes, tant de Muñoz com de Pacheco. Amb això ja arribem al minut 42, quasi 43 de joc. Pilota alerta en aquesta pilota, la torna a treure Xavi Figuerola. No, si és que avui les tornes s'han canviat. Si la setmana passada, en el nou camp d'Inca, qui atacava, qui tenia ocasions de gol, era el conjunt del Constanci, qui se defensava amb ungles i dents, era el conjunt de l'Oriola, avui les tornes s'han canviat. Molt bé, l'Assa ara. En aquest xut, així com venia de Marcos, ha atrapat l'Assa. Avui les tornes s'han girat. Constanci, que intenta jugar en atac, però no aconsegueix, no. Li falta alguna cosa. No sé què, no sé què, però li falta alguna cosa, un ensumador de gols. Ramon, que no hi arriba en aquesta pilota, perquè se li avança Ricardo. En Barri entra el joc a banda esquerra. Alerta en aquesta pilota, o falta de Pacheco. Pacheco que s'hi apitzen en el braç dret d'un vantatge. I aquest vantatge és de quan va jugar aquí a Inca, que es va també lesionar una mica el colze, va pelar, va fer una mica de sang. Doncs du encara el vantatge perquè encara du una cosa. Costra, Pedrera, i encara hi ha fet una mica de mal. Aquest xut a Marcos una altra vegada. Lindo xut de Marcos. La primera que ha aturat l'Assa i aquest que s'ha anat fregant la creueta de la porteria defensada per Sergi Gómez Lassa. Ja han complit el minut 45. Dos minuts ha assenyalat el delegat del conjunt de l'Oriola a instàncies del jutge assistent, que li ha dit es posa l'àrbit, el senyor Rullo Mercado. Veuen aquí, així mateix com estàvem mostrant, els dos minuts de temps afegit. Silvano, pilota, ja intentava cercar Ramon, que segons el jutge assistent estava en fora de joc. Juan Muñoz, pilota dins l'àrea, la treu Pedro Mairata, controla i la baixa Toni Amorós. Pilota per Espín. Pacheco. Pilota encara és bona pel conjunt d'Oriola. Recupera el club esportiu Constanci. Torna a jugar a Pacheco. I final d'aquesta primera meitat. Oriola 0, club esportiu Constanci 0. Cerco, cerco.
Galsa, moda y confección de la calle Vicente Enseñá 53 de Inca. Fábrica y confección de camisería para hostelería, laboral y público en general. Visite nuestra tienda en Vicente Enseñá 53 de Inca. Teléfono 971 50 13 51. Lencería Garau y Sueños Garau te ofrece las más prestigiosas marcas en lencería, pijamas, batas, camisones. Siéntete hermosa por dentro con prendas de Belcor, Emperatriz, Anaïs, Chantel, Playtex, Essensis, etc. Lencería Garau y Sueños Garau en Inca, en la calle Miguel Durán, 14. Cortinas y Decoración Conchi les ofrece colchones, somiers, cabeceros de forja, cortinas de fabricación propia, muebles auxiliares, artículos de regalo. Y en Petitons Conchi tenemos todo para la canastilla del bebé. Cochecitos, cunas, ropas, tronas y todos los complementos para el pequeño de la casa. Cortinas y Decoración Conchi en la calle Dureta 62 de Inca y Petitons Conchi en la calle Ramón Llull 7 y 11 de Inca. Doncs ja tornem a ser aquí per viure aquests segons 45 minuts. El Constanci, que ja es troba sobre la gespa del municipal Los Arcos d'Orihuela. També el conjunt del Oriol, del club de futbol. I només falta, com sempre, sempre arriben tard, la tripleta arbitral. Dels dos a cap punta, dels tios a cap punta. Amb tots els àrbits. També es diuen els rapitos o diferents noms que tenen els col·legiats de futbol. Ha hagut un canvi a les files del conjunt del Oriola. S'ha retirat amb el dorsal el número 20. Castillejo ja ha entrat amb el seu lloc amb el dorsal el número 17. Aquí el tenen el balcó amb vostès. Tonino. Ara sí que els assistents i els col·legiats surten també de joc. I només queda que donin el vistiplau per començar aquest partit. Veurà a mi del camp el conjunt del Constanci. L'arbi que parla amb el jugador del Constanci. Mira els jutges assistents que hi van d'acord i comença la segona meitat. Juga el Constanci per banda esquerra. Pilota que recupera a l'Oriol, però se'n va directament a fora de banda. Juga Marcos per l'Oriol, recupera el Constanci, Ramon, falta, diu l'àrbitre que segueix el joc. Era spin per Aquilino, Arambarri. Arambarri jugant per Muñoz, amb pilota de profunditat cap a Tonino. Tonino que es llança, no aconsegueix controlar aquesta pilota. Traurà de porteria Sergio Gómez Lassa. Que ha tingut grans intervencions a la primera meitat. I esperem que en aquesta segona meitat no tingui massa feina. I el conjunt del Constanci faci fer més feina el porter
del Oriol al porter Ricardo. Poca pega, pilotada llarga amb una bombejada. La tocada amb el cap Quique, seran fores de banda favorables al club esport, ah, perdó, al Oriol del club de futbol. La treu la defensa del Constanci. Una altra pilota ficada dins l'àrea, Manuel Cases que intentava arribar en aquesta pilota. Que surt per línia de fons, traurà una altra vegada de porteria el porter basc del conjunt del Constanci, Sergio Gómez Lassa. Figuerola que pressiona aquesta pilota i seran fora de banda favorables. El club esportiu Constanci llença Toni Amorós. Amorós que intenta jugar en Ramon, Ramon que recupera Cristian, Cristian que li pren la cartera el jugador Aran Barri. Recupera Pepe Silvano pel Constanci. Jugada per Joan Antoni Ferrer. Calla Juanjo. Pilota canvia a banda el Oriola perquè és Espín, un home que ha rebut un cop al rostre i el Constanci que tornarà deportivament la pilota. Juga Aran Barri per Espín, l'home que havia rebut la pilota al rostre, el cop al rostre. Pilota per Pacheco, Pacheco i talla en darrera instància. Toni Amorós, serà corna, llançarà el conjunt del Oriola, aquest corna, primer de la segona meitat. Lassa, aquesta cantada de Lassa. Ja n'ha fet una primera meitat, ha anat a cercar bolets. I més normal que hi havia a sota la línia de gol. Figuerola. Pilota de Lassa amunt. Molt escorada a banda dreta, la deixa sortir Espín, treu Espín de banda cap a Juanjo. És en Barri, dorsal 5 i juga Marcos. Muñoz, Muñoz intenta desbordar a Vasco, camp esquerra centrada directament a la demanda Lassa. Lassa que juga a ras de llespa per Colom. Vasco que l'espera, clàssic l'esperes. Passa, que Marcos se roba la pilota i ha contratat el conjunt de l'Oriola. Pedro Mairata, Vasco, Quique Ferrer, pilota amunt. Baixa Ramon a cercar aquesta pilota. Toni Amorós, pilota llarga, massa llarga, directament a les mans de Ricardo, el porter de l'Oriola. Marcos de primeres, cap a Muñoz, Muñoz que té metres per recórrer, li han pres la pilota a Vasco, era el jugador que havia entrat a la segona meitat, Tonino, a Muñoz a la centre i l'envia a fores de port, perdó, del punt de corna Colom. Ui, només 6 minuts d'aquesta segona meitat i el conjunt de l'Oriola que té el Constanci dins el seu tros de terreny de joc.
Ramon, surt ràpid, el té allà endavant, entregada a Muñoz, l'hauria de recuperar, però hi juguen aquests instants, es spin per Aran Barry. Muñoz per Marcos. Marcos, canvi de joc, molt bo per Pacheco. Pacheco davant d'ell té a Toni Amorós, la centra Pacheco. El remat de Manolo Casas, directament a fora de porteria. Llança-les amunt. Recupera Oriola, torna a muntar atac el conjunt dirigit pel senyor Machuca. Molt bé, Toni Amorós avançant-se en aquest intent de controlar la pilota de Pacheco. Sildano, fora de joc de Ramon. Oriola que no vol perdre ni un sol minut, ni un sol segon. I és que necessita guanyar a l'Oriola. El Costanci també no aniria malament guanyar aquest partit. Ens informen també que els altres tres equips de Balears, Atlètic Balears, Villafranca i la penya deportiva Santa Eulàlia han perdut els seus partits corresponents en aquesta també tercera jornada dels seus subgrups, el C1, el C2 i el C3. El conjunt de l'Atlètic Balears, que tenia claríssim que volia pujar en guany, però que no ha aconseguit ni tan sols puntuar dins el seu terreny de joc. Avui ha perdut 0-2 davant del Villajoyosa. Ha de dir que el senyor Benigno Sánchez tindrà que esperar un any més a poder pujar a segona B. I això que s'ha fet un gran desembolso econòmic per poder fitxar jugadors de la península. Per tant, i així, no pujarà el conjunt de Balears a primera perquè no ha puntuat avui, que era molt important. Si ha puntuat sí que ha puntuat el Reus, que és l'equip que destaca en aquest grup de l'Atlètic Balears, i per tant el Balears, com dèiem, teòricament, a no ser que el Reus faci un desastre, doncs haurà d'esperar un any més el camí de Balears a poder pujar a la segona B. Per tant, sí, encara té opcions. Si guanya, donaria una passa molt gran per poder pujar a segona B. Si empata, doncs seguiria sent bo puntuar aquí en un camp tan difícil com és el camp del Oriola. I si perd, no passa res. Encara queden 9 punts en joc. L'Oriola, que ha de fer dues sortides, un partit en casa davant el conjunt del Sant Andreu només. El Constanci té dos partits en casa, amb el Llevant i el Sant Andreu, i un de fora, el que seria dins Llevant. És a dir, encara queda molt que decidir en aquest subgrup C4 d'aquesta lligueta d'ascens a la segona B. Juga l'Oriola, pilota
dins l'àrea, gira Manolo Casas, la treu Pedro Mairata, el jugador amb el coll de la vall. Torna de camp, Pacheco, home que ha vist una targeta, nosaltres estàvem comentant tot el de... tot el que comentàvem de guits de Balears. També un equip que ha decepcionat moltíssim i que va decepcionar a la tercera divisió del grup Balear i que ha decepcionat a la Lliga del conjunt de la penya deportiva Santa Eulàlia, un conjunt que també s'havia reforçat de manera increïble. El jugador, inclús un jugador procedent del Real Madrid B, i jugadors, un jugador basc i tal, però que no ha aconseguit trobar el seu punt just. Per poder... aconseguir res de bo en aquesta lliga de 100 segona B. Així també els homes de Surruca, que tindran que esperar un any més per pujar a segona B. Juga Espín, Pacheco, que aquí tocava la pilota de l'Aquilino, cap a Arambarri. Arambarri obrint davant de dreta a Muñoz. Muñoz que se'n va, rafa una copada, pilota per Manolo Casa, l'assa! L'assa amb la punteta de la bota. Mare de Déu, Sergio Gómez l'assa. Qui ho diria? Un home que durant tota la tercera divisió regular, dins el grup Balear, ha estat a la banqueta i qui ha jugat ha estat el germà de Pedro Picazo, Toni Picazo, i a la lligueta s'ha fet un lloc, són tres pals i no aquí el Jevi, i amb aquestes actuacions que està fent no m'estranya. Canvia les files del Club Esportiu Constància i se retira amb el dorsal número 10, el juvenil del Joventut Sallista, Joan Antoni Ferrer, que ha lluitat moltíssim perquè no ha aconseguit fer res de bo. En punta i entrarà en el seu joc amb el dorsal número 14, Xavi Nebot. Ferrer que es retira saludant els seus companys. Joan Anins, el jugador que entra, Xavi Nebot. Amb això arribem al quart d'hora d'aquesta segona meitat de 15 minuts. Seguim amb el 0-0. I altra vegada Sergio Gómez Lassa amb la punteta dels dits. Com està jugant Sergio Gómez Lassa? Està fent el partit de la seva vida. Està salvant els mobles al conjunt del club Esportiu Constància. Com dèiem, 0-0. Per ara, però qui està fent mèrits per poder ficar el primer gol és el conjunt del Oriol del Club de Futbol. Aquest equip dirigit pel senyor Machuca. Un equip amb 100 i escaig milions de pressupost, comparats, no sé exactament quants en deu tenir Constància, però jo diria que uns 40... 35-40 milions jo crec que deu tenir el conjunt del Constància en el pressupost. I a l'Oriol un pressupost de 100 i escaig milions. Amb jugadors professionals que viuen del món del futbol. I el Constància l'està aguantant molt però que molt bé. Gràcies a la seva defensa, a tots els tres centrals, Quique Ferrer, Pedro Mairata i Xavi Figuerola. I també per les grans actuacions que ha fet el magnífic porter Sergio Gómez Lassa.
davant del gol d'en sí. Xavi Nebot. Nebot centra Juanfe en un barri i li lleven la pilota. Nota que juga el gol d'en sí. I Cristian que l'espera a l'Arden Jan. Jan cap a... El jugador dorsal número 7, Tonino, i se'n va per sobre del travesser de porteria defensada per l'Assa. A dret de porteria l'Assa. Juan per la baixa. Control espectacular. Marcos obrint davant de dreta. Manolo Caldes. Lluita Muñoz. Muñoz de centre. Pilota que talla amb el cap. Cristian la deixa morta. Manolo Caldes la treu la defensa de Costanzi. Esquique Ferrer. Odom. Ramon. Que ha topat amb Juanjo, pilota que intentava, arribaria a controlar Tonino. Creu d'as amunt. Bona pilota per Pacheco i molt bé el tall. Pedro Mairata. Segons de compte Cortanci. Que s'ha costat en aquesta sola meitat a la porteria Ricardo. I si ho intenta li fan aquestes faltes. Targeta, clar que sí. Targeta per Espín. Per dorsal 12, Spin. Veurà Silvano aquesta falta. Bebe Silvano, el capità del conjunt de Costanzi. Pilota dins l'àrea, Esquique Ferrer controla, li ha pres la pilota Marcos i la treu a Quirino. Marcos qui juga. Ara Manolo Caldes, toc de primera, és molt bo Manolo Caldes. Muñoz, pilota per Donino i l'Assa que surt, la treu amunt. Pepe Silvano. Quina sortida de l'Assa a peus del jugador Donino. Serà corna, favorable del conjunt d'Oriol del club de futbol. Bona llançada cercant del segon pal. Pacheco que torna a centrar aquesta pilota. Encara és bona pel conjunt de l'Oriol. Falta a favor de l'Oriol, diu l'àrbit. L'ha fet el llit Cristian, segons diu l'àrbit. Molt bé, diu. O considera el col·legiat que era falta de Cristian per acotar-se mentre el jugador Oriol estava votant. Va ser perillós aquesta falta pel conjunt, per interessos. El club esportiu Constància, no, resulta que ara no es falta, ara és bon neutral. Increïble, però saps, no s'aclaren. Aquest àrbi no s'aclara el capità. Pepe Silvano i Jan, Pepe Silvano que la treu, molt bé, Pepe. Pacheco. Perdó, és Toni Amorós qui pressiona Pacheco. Molt bé, Toni Amorós, Cristian, Pacheco que intenta recuperar-la. La recupera l'Oriola. Marcos, la mare amb el Pitallan. Nebot.
juga Jan, Jan que segueix en pilota controlada, cerca xut i serà corna, un altre més que sumar a la llarga llista de cornes llançats pel conjunt de l'Oriola. Duim 21, gairebé 22 d'aquesta segona meitat i està posant setge el conjunt de Machuca a la porteria de Sergio Gómez Lassa. Segon pal, directament de fores, aquest corre llançat per Juanjo. Per Espín, no. Medalla Costanzi. Ramon. Ramon li ha pres la pilota. Marcos, Pacheco. I diu l'arca, falta. Falta de Toni Amorós. Bona jugada a l'Oriola, ara molt bé. També la defensa del Costanzi sortint a pressionar aquesta sortida en atac. Traurà de banda Muñoz. Muñoz directament li dona la pilota al porter Sergio Gómez Lassa. Lassa que treu amunt. Pacheco amb el cap. Jugada del conjunt de l'Oriola, Pacheco, dos homes sobre la llespa. És Manolo Casas i Xavi Figuerola. De Conyundo Costanzi, Teresa Rom que intenta recuperar a Xavi Figuerola. Dins d'àrea i Lassa atrapa, com sempre. Sergio Gómez Lassa, un segur de vida pels interessos del Club Esportiu Costanzi. Juga Aquilino per en Barri. Ara en Barri que es frena, aixeca el cap. Bona jugada llarga. Gran boles davant de favorables al conjunt del Oriola. 25 minuts de joc d'aquesta segona meitat, que en resten 20 per poder Mango aconseguir aquest empat que encara campatja aquí a l'electrònic del municipal Los Arcos d'Orihuela. O inclús aconseguir embarcar els 3 punts. En l'avió de tornada a la illa de Mallorca. Pilota d'Inlaia, Mareu, s'ha de treure aquesta pilota, s'ha de treure. La treu molt bé Toni Amorós. Cristian lluita. En va, en Barri. I seran fora de banda favorables
El conjunt del Club Esportiu Constanci. Llançarà Toni Amorós. Pepe Silvano, pilota que intenta arribar-hi Xavi Nebot, però la cobertura de Pacheco ha fet que pugui arribar Ricardo a agafar aquesta pilota que llança llarga, ara sí. Ha llançat una pilota llarga, normalment sempre treu a ras de llespa cap als seus companys, Can Juanjo, com Alan Barri. Marcos. Molt bé, Pacheco, però molt bé també el defensa del Club Esportiu Constanci, Toni Amorós. Toni Amorós, un home format a les categories del joventut sellista. Queda 100%. Ara llança Muñoz aquesta jugada, però la defensa Constanci que es treu les pilotes de sobre així com pot. Juanjo, canvi de joc, malament d'aquest canvi de joc, que cap a Muñoz. I seran fora de banda favorables al conjunt del Club Esportiu Constanci. Ara canvi. Doble canvi. Primer canvi pel conjunt del Club Esportiu Constanci. Es retira Francisco Vasco i entra en el seu joc Joan Moranta. I per part d'ells es retira amb el dorsal número 12, Espín, i entra amb el dorsal del número 16, Castillo. Doncs així, ambos conjunts han fet dos canvis per part de cada un dels dos equips. Encara hi resta un tercer canvi dels dos entrenadors, el senyor Jaume Bouzà i el senyor Machuca. Jugada de Donino, Donino dins l'àrea, Donino la treu cap endarrere, Marcos, fora aquesta pilota. Treu Blasa. Muy bien. Juga el Club Esportiu Constanci. Pilota en profunditat. Intentava cercar Constanci per banda, però massa llarga aquesta pilota, traurà de porteria el porter del Oriol, Ricardo Campombora, a ras de llespa. Cap a Juanjo, Arambarri. I moguin pilota. Se'n va Jan. Ja han pressionat per dos homes. Cristian, que hi va. Falta de Cristian. I targeta per Cristian. Alerten aquestes faltes, que Manolo Casas amb el cap hi va molt bé. Dos homes a la tanca, Ramon i Toni Amorós, l'Asa que surt,
La toca. Surt del costat, si malament. Ramon, que no pot treure. Castillo, que hi va. També hi va ara, dorsal 6, Aquilino. I pilota les mans de Sergio Gómez Lassa. Carregada la pilota a Muñoz. Joan Moranta. Silvano. Toni Amorós, bona jugada. Se'n va Xavi Nebot i la treu Juanjo. Traurà Toni Amorós de banda. Cap a Joan Moranta, que la perd. Sur Castillo, i molt bé Altai, Pepe Silvano. Aquilino. Cap a Muñoz. Pedro Mairata. Surt en pilota controlada, Pedro Mairata. Passa al mig del camp, Pedro Mairata. Bona jugada, fora del joc. Fora del joc de Cristian. Llança Juanjo. Recupera el Costanzi. Escolón per banda esquerra, pilota per Xavi Nebot. Xavi Nebot. Té tres homes, Ramon, Xavi Nebot, que la lluita, Xavi Nebot, i Ricardo, que atura aquesta pilota, però ha rebot, la treu la defensa, recupera Joan Moranta, Pepe Silvano llança en terra, Pepe Silvano, encara és bona la pilota pel conjunt del club esportiu Constanci, i ha regalat la pilota a Aquilino, surt Jan, Jan, que se'n va Jan, té més després corre Jan, se'n va Jan, falta, i haurà targeta. Targeta per Quique Ferrer. Coloca la pilota en cura. Juanjo, per llançar aquesta falta en camp esquerra. Targeta per Ramon per no fer cas a les instruccions del col·legiat, que hi deia que més enrere i Ramon que no es movia. Aquí llançarà de falta Juanjo. Directament l'únic home que formava la tanca, que és Ramon. Lassa que atrapa sense problemes. Obri Lassa de banda esquerra per Colom. Ramon. Ramon per Silvano. Falta claríssima sobre Silvano de Aran Barri. Joan Moranta intenta recuperar aquesta pilota. Molt bé, Quica, ara tenen d'aquesta pilota, però encara és bona pel conjunt de l'Oriola. Surt Pacheco, Pacheco, pilota llarga per el dorsal número 16. Que era Castillo, però Cristian ja ha pres la pilota. Juga Pepe Silvano. Silvano que té metres, veu el Cristian, veu té vora també Ramon. Fora de joc, diu l'àrbit. Assenyalat pel lluny assistent el senyor Rosario Beltrán. ...36 de segona meitat...
Segueix aquest marcador inicial de 0-0. Oriola, Club de Futbol 0, Club Esportiu Constanci 0. El jugador Constanci que podeix tenir la decisió de que el jugador s'ha tirat en terra. I un pas més ha costat un gol, també, això. L'àrbit que ensenya targeta. Però no ha decidit ensenyar targeta al col·legiat en el jugador que havia simulat el possible penal i protestava. Juga Pacheco. Pilota a veus de Jan. Jan cap a Muñoz. Muñoz que centra, pilota penjada dins l'olla. I Cristian cap a Pepe Silvano. Silvano per Ramon. És Vicent Rodó, és Joan Moranta. I Xavi Nebot canvia pilota a Ramon. Ramon pilota per Xavi Nebot. I diu l'àrbit que aquesta pilota ha tocat en darrera instància Xavi Nebot. Hi haurà canvi. El tercer canvi per part d'ambos conjunts. Se retira del terreny de joc amb el dorsal número de 9, Marco Llentre Pineda. I pel conjunt del Club Esportiu Constanci se retira amb el dorsal número 7, Cristian. I entra en el seu joc Antoni Capellà, jugador aquesta temporada ve del conjunt del Mònaco. Ara en Barri. Pilota que talla la defensa del Club Esportiu Constanci, de Toni Amorós. En Barri que lluita aquesta pilota. La posa Aquilino dins l'àrea, la treu una altra vegada la defensa del Club Esportiu Constanci. Minut 39, quasi 40 d'aquesta segona meitat. Aquest empat és bo. Un puntet més que sumar en els dos que té el Club Esportiu Constanci. Ara l'àrbit no ha caigut en el parany de Ramon, ni tampoc del jugador del Oriola, que ha cercat el penal. Figuerola per Pepe Silvano. Silvano que la perd, recupera l'Oriola. Jan cap a Pacheco. Toni Amorós que ja ens enterra per tallar aquesta pilota. Pacheco que encara té pilota controlada. Són dos homes que el tanquen. Pilota per Jan. Jan cercant el bon pas, directament de fora. Aquesta pilota traurà de porteria Sergio Gómez Lassa. 5 minuts queden de temps reglamentari, més el que vulgui afegir el col·legiat de l'encontre. Cada cop aquest empat està més a prop de convertir-se en un punt que viatjarà a l'illa de Mallorca. Talla una altra vegada l'Oriola. Està posant setge contínuament el conjunt del senyor Machuca a l'àrea defensada pel Constanci i la porteria ben defensada avui per Sergio Gómez Lassa, que ha fet un gran paper. Està fent un gran paper. Ara es troba Xavi Nebot en fora de joc. Ara en Barri que juga de pilota. Pacheco intenta desbordar. Molt bé, Toni Amorós posant el peu i enviant aquesta pilota fora de banda. Atreu el Constanci, pilota amunt de Ramon.
Juanjo Bar Muñoz, Jan, ja tenim l'àrea, Parí la treu, Pedro Mairet amb el cap, i punta de peu amunt de Joan Moranta. Fora de joc assenyalat pel jutge assistent. Juga Silvano. Pilota per Ramon, la deu jugarà Juanjo, la llunyarà de la seva àrea. Nebot que pressiona, Capellà que talla aquesta pilota. Se'n va Capellà. Capellà per Xavi Nebot. I juga ara Joan Moranta, Joan Moranta per Capellà. Capellà la sent, la sentarà Capellà i ja toca del porter Ricardo. Serà corna. El conjunt del Costanci llançarà Capellà en camp esquerra. Ara en Barri a talla, mal llançat aquest corna. Se'n va l'Oriola, minut 43 de joc d'aquesta segona meitat, dos de temps reglamentari i veurem què afegirà col·legiat en aquest encontre. Toni Amorós. Ramon no hi arriba, entrega la pilota a Muñoz i la toca. Hi ha el dorsal de set Tonino, Muñoz que puja, Muñoz que cavalga banda dreta, minut 44. La falta favorable al conjunt del Club Esportiu Costanci, falta sobre Pepe Silvano. Llança Mairata, ha pegat amb el cap Xavi Nebot, i ara va Ricardo com boven, sempre jugant de ras de llespa els seus companys. És Arambarri, pilota que treu el conjunt del Club Esportiu Costanci fora del seu terreny de joc. Lluita el Costanci, aquesta pilota era Xavi Nebot. Muñoz per Aquilino. Aquilino, pilota molt bona per banda dreta. Cor Manolo Casas. Manolo Casas li pega i gol. Gol de Pineda. Minut 90 de joc. Minut 90. Quan s'acabava el temps reglamentari, va i fica gol el conjunt de l'Oriola. Gol de Pineda. Invasió de camp de l'afició de l'Oriola. Com si ja haguéssim pujat de segona B, eh? Increïble, però cert. Va dir que va deixar Bosch i xerrar amb el delegat del conjunt de l'Oriola perquè la gent surti de terreny de joc, però... Quina llàstima, 90 minuts lluitant, posant tot a cercant, tot a cercant sobre la graella, lluitant, aguantant aquest marcador de 0-0, que mos era bo. I al minut 90 ha vingut la punteta, la puntilla de l'Oriola amb aquest gol de Pineda. Ara el Costanci que s'aboca a l'atac. L'Oriola que ja té 3 punts que se queden aquí, quedarà amb 5. 4 minuts d'ens afegit, el que mostra el delegat del conjunt de l'Oriola. Així tenim encara temps per poder intentar fer alguna cosa, treure un empat com a mínim, per favor.
Se'n va Castillo. La talla el Costanci, juga aquest home que no deixa bo de res. I que s'ha de... Aquesta pilota alerta i no ha arribat en bones condicions. Xavi no vota en aquesta pilota. Que serà de llarg aquest viatge, mare de Déu. Es podia haver aconseguit un empat. I m'enduim una derrota. Llàstima. Targeta per Toni Amorós. Falta dedicada pels interessos del Club Esportiu Costanci. Minut 48 de joc. Queda un minut de temps afegit. Intent del conjunt de Jaume Bausà per intentar treure un empat. I queden segons. Xavi Nebot. I empat la pilota de Xavi Nebot. I pilota acabarà a les mans de Sergio Gómez Lassa. Aviat per Pedro Mairata. Pilota per Pepe Silvano. Silvano, pilota en profunditat. Per... Xavi Nebot, falta de Xavi Nebot i això ja està. Això ja està, senyors i senyors. Quina llàstima. S'ha intentat, s'ha lluitat. Però clar, qui ha tingut les coses més clares ha estat el conjunt de l'Oriola i amb un xut a porta. Estrany, difícil, mal pegada de pilota. Va i tant, aquesta pilota, això sí que és també molt... Molt trist que tenim que ficar el vot d'aquesta manera, amb un 90 al mes. Aquí l'hi ha. Deu de jugar a Cortància, deu, quan por. Jan. Minut ja quasi 50 de joc d'aquesta segona meitat. Aguanta en aquella banda el Condor Oriola, la treu el Costanci, Pepe Silvano, Joan Moranta, Joan Moranta que puja. Pilota per Ramon. I final del partit. Senyores i senyors, final del partit, invasió de camp de l'afició de l'Oriola. Pedro Rus a la càmera. Un servidor Jaume Rovira, que han hagut de narrar la primera derrota del conjunt del Costanci en aquesta lligueta de Xens a la segona B. Res més, senyors i senyors, ens veiem la setmana que ve en el nou camp d'Inca. Partit entre el Costanci i el Sant Andreu. Fins la setmana que ve. Fins una altra. Pues sí, yo creo que, bueno, fue un partido que controlamos y dominamos, creo, durante los 90 minutos. Jugaba un gran tren. Con muchísima intensidad y con un resultado, yo creo que corto, ¿no? Hemos tenido ocasiones más que suficientes para poder haber hecho un resultado bastante más holgado. De todas formas, no es fácil a un equipo como el Constancia, que se organiza muy bien, el ganarle, y bueno, pues para nosotros una alegría tremenda, ¿no? Sí, pero el fútbol tiene estas cosas que a veces el dominio hay que plasmarlo haciendo. Y hoy, pues, o no estuvimos finos o los defensas del Constancia estuvieron muy atentos y muy concentrados en el juego. Me parece que han sacado por lo menos 3 balones que debajo de los palos, ¿no? Entonces, pues, no es fácil esto, pero bueno, esperemos que sea un punto de inflexión y de aquí en adelante, pues,
sigamos sufriendo de esta manera, pero también sigamos cosechando buenos resultados. Sí, pero bueno, esto no tiene mayor historia. Ahora el problema no es llegar, sino mantenerse. Y por tanto, pues lo de hoy seguro que mañana estará olvidado y tendremos que pensar en el Levante y en jugar con la misma intensidad y con la misma brillantez, yo creo, que hemos jugado esta tarde. Sí, porque bueno, es un partido muy parecido en las connotaciones al del Levante. Estábamos rodando mucho la portería y bueno, fijaros que el gol no ha sido una belleza técnica, pero bueno, tenía que ser así, ¿no? Que un jugador como Manolo Cases, con un 85, se vaya a la banda, haga la jugada, que luego la eche para atrás perfecto. Viene que Espineda le pegue en la nuca el balón y al final entre de aquella manera, ¿no? Vaya partido ya. Muy bien, muy bien. Sí, ha estado muy serio, muy motivado, con muchísima responsabilidad. Y ojalá siga así. No, no, de los que han jugado, de los que han salido, no. Estoy muy contento con el trabajo que han hecho porque no es fácil mantener el ritmo del partido que han impuesto 90 minutos, ¿no? Y no perder tampoco, pues, la... adelante. Y sobre todo, bueno, pues, unas veces muy bien y otras veces más con el corazón que con la cabeza. Pero no, yo estoy contento del trabajo que han hecho. Bueno, si me haces esa pregunta, estoy por saltar los micrófonos estos y comerte. Hombre, la pregunta la digo porque estos partidos ya se ponen así. Sí, pero es que me estás diciendo, después de tener 9 ocasiones de gol, me estás hablando de la última. Pero por favor, quiero que me entiendas. Lo dices así como, no sé, como si hubiera sido... Vuelvo a hacerla bien, de otra manera. Para eso está el portero, para pararla, que es lo que ha hecho. Bueno, yo la verdad es que quiero hacer mención especial a la gente esta tarde, ¿no? Porque se enganchó desde el primer minuto y estuvo durante todo el partido pensando lo mismo que nosotros, que se podía ganar. Y bueno, un 10 para ellos, desde lo que es la parte deportiva del Olivo, la Cruz de Fútbol. Pues sí, porque yo creo que el equipo ha tenido actitud, ha tenido talento, ha tenido carácter, ha tenido temperamento, ha tenido voluntad de ganar el partido, ha tenido personalidad en el campo. Y creo que de completo, ¿no? Hombre, yo espero que sigamos en esta línea, que es la línea que hemos pretendido llevar y que la hemos tenido en muchísimos partidos de la liga regular. Y que de ahora en adelante, bueno, pues que por lo menos demos la impresión que hemos dado esta tarde, ¿no? Porque seguro que jugando a ese nivel, estoy seguro que va a ser difícil para los contrarios el poder ganarnos. Sí, yo estoy totalmente de acuerdo contigo. Nosotros el domingo pasado en Inca, me parece que hubo una sola aproximación entre el partido en la primera parte. El Constancia tuvo varias ocasiones. Y bueno, aquí ha sido al revés. Y podía haber sido el mismo resultado, porque bueno, hemos tenido muchísimas ocasiones y nada más que hemos conseguido una, ¿no? Yo sigo diciendo que el Constancia es un muy buen equipo. Cada vez que ha intentado salir jugando hacia adelante lo ha hecho con mucho criterio, con mucho apoyo. Lo que pasa es que bueno, hoy nosotros pues hemos estado muy acertados, sobre todo a la hora de recuperar balones en la zona de medio campo, y bueno, no ha podido pues hacer, digamos, más. Sí, bueno, lo han dificultado por cuando hemos querido ir por el centro y por arriba. Han tenido mayores problemas cuando hemos ido por afuera. Y cuando el centro venía del costado, ¿no? Sí, y yo estoy muy contento sobre todo con el de Pineda. Le hacía falta esto, ¿no? Creo que es un buen jugador, pero también a los buenos jugadores le hace falta, para engancharse al carro, el tener un punto de ilusión al que acogerse. Bueno, yo creo que, perdón por la voz, la fonía, pero en cualquier caso yo creo que ha sido un partido con una superioridad manifiesta por parte de Orihuela. Y en este sentido, pues, a todo lo pasado, cuando la sangre vuelve a sus cauces y no hay y hacer la reflexión, pues evidentemente te sabe mal, porque incluso, bueno, lo que peor te sabe estos partidos cuando tienes suerte, que has tenido la suerte de cara, es no haber ganado el partido, porque al final podíamos haber ganado el partido. Es una cuestión
que no da mal interpreten, porque no quiero decir de ninguna manera que nosotros mereciéramos ganar. Simplemente que estos partidos que se ponen de cara porque no encajas un gol, el equipo contrario en un momento determinado, como ha pasado, parecía que se venía un poco abajo. Y entonces nosotros después hemos tenido nuestras dos opciones que no hemos aprovechado, y el Orihuela creo que ha ganado merecidamente y creo que tenía que haber ganado por más goles. Yo tengo que decir una cosa, en la guerra que había en el área, voy a analizar un poquitín con usted también, con ustedes. Las ocasiones han sido, desde el mérito que tiene el Orihuela y desde mi reconocimiento que ya tuve la semana pasada por su apuesta y por su manera de llevarla a cabo, tengo que decir que las ocasiones han sido prácticamente el 80-90%. Jugadas de bombeo de balón fuera de banda y tal vez saques de esquina, faltas laterales. Entonces, y es porque, bueno, yo tengo que comentar lo que me comentan mis jugadores. Se ha permitido una guerra que normalmente no se permite. Con eso no quiero decir que el árbitro haya pitado mal, sino que simplemente la potencia física de los jugadores de Orihuela han podido con una de nuestras virtudes o garantías que siempre tenemos en aquella posición. Muchas de las ocasiones han venido por este tipo de guerra física que incomprensiblemente se ha permitido, o por lo menos, bueno, se ha aplicado un tipo de reglamento, igual para los dos, imagino, pero que ha habido mucha lucha y mucho balón, mucha segunda jugada en estos. Entonces, si quitas este tipo de jugadas, que son jugadas de gol, y evidentemente hemos tenido suerte con ellas, nosotros yo creo que lo demás, hemos hecho lo que hemos podido. La Orihuela es un equipo superior a nosotros, yo lo he venido diciendo durante muchísimo tiempo, y ahora yo creo que no es el momento de que yo explique por qué la Orihuela es superior a nosotros, sino simplemente decir que hemos intentado hacer nuestro partido, que creo que los jugadores del Constancia, lo que lamento es que no hayamos encajado el gol antes, porque tal vez podríamos haberlos obsequiado con un fútbol más alegre, más de cara a puerta, sin tanta presión. Pero es que paralelamente a esto hay que reconocer que los jugadores son jóvenes, que nunca se habían encontrado en una situación de este tipo. La presión es grande, la ilusión es muy grande y la dificultad era muy grande. Y se ha visto y hemos aguantado hasta donde hemos podido. Y después lo que pasa es que cuando menos esperas que vaya a pasar, encajas el gol. Pero ya digo, yo mis comentarios son en esta misma línea, y si quieren más aclaraciones. Pero es que pasa domingo, en este campo pasan dos cosas. Uno, o tres cosas. Uno, que es un poquitín más pequeño. Dos, que no hacía tanto sol. La temperatura no era la misma, bajo mi punto de vista. Y tal vez incluso el estado del terreno de juego, que a nosotros, pues por problemas, no se nos permite tener el campo así mojadito con este rocío que hay en el campo de Orihuela, pues este balón que funcione más rápido también permite en algunos momentos algunas recuperaciones en jugada que el domingo pasado en el campo de Constancia no permitían. Pero no sé, seguramente es un cúmulo de estados. Tal vez aquí veías llegar el final del partido, el Orihuela bajó un poquitín y veías aquel punto que podías conseguir. En Inca tal vez al revés, estás en casa que tiene la ilusión de ganar, aunque sepas que juegas con un equipo superior, y a lo mejor son factores que influyen psicológicamente para que el equipo aguante más o menos. Yo creo que están cansados igualmente como el domingo pasado. Yo creo que ha habido dos o tres aspectos. Uno, el balón ha corrido más fluido, el campo lo permitía. Nuestro campo era, no es que nosotros lo quisiéramos así, pero estaba más seco. Hizo un calor de escándalo el domingo pasado allí. Hay pico de grados a la sombra, con una temperatura increíble, secó enseguida, el campo estaba muy, muy lento. Entonces Orihuela yo creo que hoy ha jugado. Y yo lo que más valoro de Orihuela es que tiene unos conceptos muy claros. Y tal vez hoy lo que ha conseguido es que en los robos de balón su presión ha sido más fácil que el domingo pasado, más contundente, otra vez contra robo de balón. Mis jugadores o no hemos sido capaces de alguna manera de al robo de balón enlazar una jugada fluida, que el domingo pasado sí que lo hicimos y le hicimos daño en varias de ellas. En cambio hoy no, hoy a nuestro robo del balón venía seguida prácticamente en el 90% de veces otra vez un robo con presión desde los defensas de Orihuela. En la primera parte sí que ha habido algunos desajustes defensivos, entiendo yo, en su línea, que han permitido tres o cuatro pases en profundidad nuestros que con un poquitín más de criterio, lo mismo que al final, en el último cuarto de hora, con un poco más de criterio y con el equipo de Orihuela volcado arriba, no tenían ninguna superioridad para hacer coberturas y podíamos haberle hecho más daño. Pero que en líneas generales, a todo robo de balón, a todo rebote, ha venido seguido una jugada de presión que yo valoro muchísimo, porque un equipo que ataca, yo para mí, lo básico es que cuando ha conseguido adelantar sus líneas de presión, después no tiene que dejar salir el balón.
Ellos lo hacen siempre con sus tres o sus dos o tres jugadores, depende cómo juega arriba, pero hoy lo han hecho incluso desde su línea de atrás y lo han hecho. Bueno, si tiene doble intención la pregunta, ya lo puedo contestar que no. Si es una pregunta como espero que sea, le diré que estamos preocupados y estábamos, y los componentes del equipo de Orihuela incluso lo saben. Yo estaba muy preocupado hoy, no sé si se han dado ustedes cuenta, nosotros hemos jugado con un juvenil hoy, en punta. Los demás estaban, gente tocada, ha tenido que quedarse uno vestido pero sin poder participar, uno que se quedó en Palma y son nuestros 17, en Inca, perdón, y son nuestros 17 jugadores. Entonces no tenemos más. Yo estaba muy preocupado hoy, teníamos varios jugadores con cuatro tarjetas, incluso lo he comentado en ton de broma con Machuca, en el sentido de que si a nosotros nos expulsan por casualidad dos jugadores, es que no sé cómo tengo que hacer la convocatoria el domingo que viene. Es preocupante en este sentido. Ahora bien, no duden ustedes, no tengan ningún tipo de duda de que nosotros tenemos muchas ilusiones. Hoy era un día de estos que teníamos mucha ilusión. El domingo que viene será exactamente igual. Y los que jugamos contra Levante, mientras se mantengan las fuerzas y mientras haya ilusión, nosotros ya dijimos que nuestra liga era jugarla con ilusión. Ya comenté el domingo pasado, la naturaleza humana y la deportista en más en concreto tiene que ser ambiciosa. Y aunque no te pongas en principio para conseguir, o esperas no poder conseguir un objetivo, cuando lo tienes cerca lo luchas. Y yo en este caso estoy feliz porque estamos luchando una competición que está claro que no va con nosotros porque no tenemos potencial suficiente, en teoría siempre, para lucharla. Pero que estamos demostrando que estamos dejándonos la piel, como hoy han hecho, hasta que han podido, hasta que hemos podido aguantar. Bueno, pero como la pregunta iba encaminada, o he entendido que iba por otros derroteros, he contestado en este sentido. Si antes, hace tres semanas, yo decía, haciendo el mismo planteamiento, que nosotros teníamos muchísima ilusión y que íbamos a ganar y a luchar todos los partidos, hoy es un punto seguido y el domingo que viene tres puntos más para lucharlos, para conseguirlos, y que si hubiera resultados así inesperados, serían inesperados, pero que se dieran, ojalá para nosotros, nos mantendría vivos más tiempo y luchando hasta el último momento. Gracias a ustedes.